les coses tan fàcils com altres anys. Àlex Corredera, dos retalls, es perfila per xutar amb l'esquerra i gran gol. Un golaç, el de l'Àlex Corredera, l'ex de la Badesenc, al Barça. Des de petitó jugava amb el Benjamí a d'Adama Traoré. Són de la mateixa generació, que han anat pujant junts. Vitale aspetta, lo serve ora. Il cross di Maček sul secondo palo e poi il gol di buona casa. Juventus che torna in vantaggio. Era riuscito Zaccagno a smorzare la conclusione di buona casa. Il pallone però è rimasto lì. Lo spagnolo è riuscito a mettere dentro. Vediamo con il petto buona casa. La parata di Zaccagno sì, che poi riesce a tornare sul pallone. Había que volver a ganar y el juvenil lo hizo. Nada menos que 8-0 venció el equipo de Luis Miguel Ramis al Plasencia en un duelo totalmente dominado por los blancos. El equipo ha ido de menos a más, ha acabado fuerte. Bueno, está. Dorian Babuski se estrenaba como goleador esta temporada con una vaselina en el 56. Chut posterior que surt desviat a pilota aturada. Generava per ell l'equip de Frank Artiga, que va resoldre el partit amb l'oportunisme de Lucas de Vega, el jugador brasiler. Li cau la pilota i no perdona l'ex de la penya blaugrana, Anguera. Jordi Turla i Vicent ara ben enganxat a la dreta. Arriba de Dani Morell. Gol, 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 gol. Marc Rio acaba de fer el segon, minut 34. Gran centrada de Dani Morell i el 2-0, gol de Marc Rio. No havia participat pràcticament, no ha entrat molt en joc, ha estat ben vigilat. La primera que ha tingut a l'àrea, a un contacte i gol. Feina de davanter i feina ben feta. Un gol importantíssim, el gol de la tranquil·litat. No era fàcil, perquè tenia el central bastant...